de Barcelona, amb la que va fer també un postgrau i un màster en Egiptologia, i a més a més, per la Universitat de Barcelona, és eh, llicenciada en Dret. Precisament, eh, part dels seus estudis eh, vessen precisament en el dret egipci i també en els estudis de gènere, en especial en les reines de les primeres dinasties, que va ser el motiu a l'estudi de la seva tesi doctoral. Per fer aquesta tesi va realitzar una estada d'un any a la Universitat Americana del Caire i també va participar en una campanya en estudi epigràfica a Sakara. Molts de vosaltres la coneixeu perquè és membre i professora en el diferents cursos que organitza la Societat Catalana d'Egiptologia, altres institucions com pot ser el Museu eh, centres Cívics i altres escoles, i també eh, és, participa com a eh, ponent en algun dels congressos internacionals i nacionals. Eh, també escriu articles de, de divulgació en revistes especialitzades i eh, una darrera faceta com a com a acompanyant eh, en viatges eh, culturals all around the world, no només eh, a, <laughs> De, de, no, a només, uh, no només a Egipte <susurra> doncs bé, ella per tancar una mica aquesta temàtica que teníem ens parlarà precisament de qui fan aquestes tombes i ens parlarà de les tombes dels obrers de Deir el-Medina tant la seva tipologia com les temàtiques us deixo amb la Irene Bueno, molt bé, bona tarda a tothom, intentaré ser breu, sóc conscient que la cosa s'ha anat a i que per tant també m'han avisat que les 9 en punt en principi ens farien fora, per tant anirem bastant una miqueta al gra. Em sembla que no em puc posar d'en peus, però els que em coneixeu sabeu que sóc un xic nerviosa i m'agrada molt bellugar-me, per tant si a mitja explicació m'aixeco, no, no us espanteu. Doncs molt bé, eh, com deia la Núria, trobo que és molt, molt interessant doncs, tocar de forma individualitzada el tema de les tombes de Dere el Medina, aquests treballadors que van vestir les tombes dels faraons com també d'altres tombes que hem pogut veure d'aquesta zona tabana. Um, per fer res, un situar-nos un moment cronològicament, ja ho sabem, geogràficament, recordeu que estem parlant d'aquest imperi nou, d'aquestes dinasties 18, 19 i 20, que cronològicament parlant estaríem parlant més o menys del cap a l'any 1550 al 1085 abans de Cris. Un Egipte en la qual tenim la capital situada a Tebes i que en aquell moment la nova pràctica funerària règia passava per separar el sepulcre del que és el temple funerari. Tot això ja ho sabeu, eh? però anem recordant una mica. Recordeu que pel que fa al sepulcre, sepulcre pròpiament dit, l'ubiquem a la Vall dels Reis, aquest vivant el Moluc, una zona que actualment és aquesta, la imatge que, ens presenta està pobreta, sense cap turisme i suposo que menys de, després de la notícia que he sentit aquest matí, doncs la cosa encara anirà pitjor però realment són molt boniques de veure perquè quan veiem aquesta muntanya tabana poc ens podem imaginar que es tracta, amb tot el carinyo del món, d'un formatge gruyer, perquè està tot foradat, com una espècie de formiguer, amb aquestes tombes tan meravelloses que no ens cansem de visitar. És una pena que quan anem de viatge, és molt bonic anar a veure la Vall dels Reis, però que ens saltem després totes les tombes dels nobles, però realment val la pena entrar-hi. Voleu entrar-hi un moment? Entrem en alguna? Som-hi! Recordeu que a mi m'agrada molt fer les fotografies en persones perquè és la manera que puguem veure l'escala d'aquestes tombes, són realment una meravella, són aquests corredors eh, que s'extenen metres i metres i que tots ells van a parar doncs, en aquesta cambra funerària, les parets de les quals es trobem amb uns relleus, amb unes pintures, amb uns colors maquíssims. Fixeu quina meravella, ja sabeu que està habilitat avui en dia amb aquestes escales de fusta o aquestes rampes perquè es pugui fer més accessible al seu interior, veiem aquesta cambra funerària de... ja la sabeu, de la set i primer, molt bé, però fixeu-vos també en la riquesa d'aquests colors, aquesta aneu dient Jorenheb, aneu dient algun Ramsès primer, s'assemblen molt, eh? que es veu amb aquest fons gris, aquest blau, oh, mireu quina altra meravella, aquesta cambra funerària, fixeu-vos en el sarcòfag, a vegades no, no el veiem bé, el cert és que mentre anem passant aquestes fotografies, molts cops la gent va preguntant eh, de quin faraó és, fins i tot perquè el demà vaig veient veus i vaig sentint que aneu dient aquesta és la de Ramsès primer o aquesta és la de Seti primer, eh, que sí? Sense voler, doncs tots ràpidament volem posar el nom al darrere, cosa que està molt bé, molt bé. Mireu quina meravella, mireu quin sostre, mireu quins pilars, quin dibuix, quina traça. Aquesta, pels que esteu dubtant, és de Menhotep II. Eh? D'acord? Molt bé. Per una banda, per tant, tindríem aquestes tombes, ja ho sabem, ubicades a la Vall dels Reis, i per una altra banda, què tindríem? El temple funerari. El temple funerari ubicat doncs, més cap a l'est, això seria una reconstrucció, a mi cada vegada m'agraden més les reconstruccions, cada vegada les veig més boniques, i si agafem doncs, una fotografia jo em centraria amb el temple de funerari de Hatshepsut, un dels més vistosos, més bonics que podem observar, però també el Ramesseum crec que es mereix també aquí un primer terme, un primer honor. Fixeu-vos aquí una fotografia aèria més bonica en la qual podem veure no només el temple, sinó també totes aquelles estances aquelles, uh, fetes de tubot, que uh, reservades per aquells magatzems dels sacerdots, per les, les habitacions dels sacerdots, etc etc. Anem ara sí a parlar de el Medina. I per què? Doncs perquè cada vegada que veiem una d'aquestes tombes, cada vegada que veiem algun d'aquests temples, ràpidament busquem el nom del seu faraó, però oblidem les persones que van fer aquestes tombes. Són aquest gran grup anònim d'aquests experts, d'aquests artistes que no vacilen, que tenen un trast tan segur, que saben escollir perfectament els colors, que han de veure quina temàtica hi plasmaran, i després diem, és la tomba de Menhotep, és la tomba de, de Seti, és la tomba de Tutankamon, però qui hi ha darrere? Doncs són aquests grans anònims, aquests artistes que vivien aquest Derel Medina. Derel Medina, com sabeu, no es deia Derel Medina, sinó que eh, el nom egipci és Set podríem traduir pel lloc de la veritat, el lloc de la norma, de la justícia, i realment és un poblat deliciós, preciós, s'ha d'anar a veure, sempre ho dic, eh? si us podeu escapar, per favor. Denel Medina es, es mereix, ja que sou tots uns grans experts, doncs aneu-hi, aneu-hi. Per què és especial aquest poble? Doncs, a veure, és un poblat atípic, és atípic, en primer lloc pel seu emplaçament. Per què? Doncs perquè el trobem ubicat a la Ribera Oest. Quantes vegades, quan fem els cursos d'Egiptologia, ens van dient les ciutats es troben ubicades a l'est, i a les necròpolis a l'oest. Bé, això és en termes generals, però ja sabem que evidentment hi ha excepcions i aquesta n'és una. Es troba ubicat a, a la Ribera Oest, a més a més, és excepcional aquest poblat també perquè hi viu una gent excepcional. Estem parlant dels artistes, els pintors que van vestir les tombes dels faraons. A vegades jo crec que no som prou conscients. És per això que els hi vull retre aquest homenatge amb aquests dibuixos perquè ens intentem imaginar una mica, tota i cada una d'aquestes imatges que hem vist ara, doncs que en el seu dia hi havia aquestes vestides de fusta, que hi havia una gent treballant-hi amb unes condicions. A veure, les eines que ens han arribat són molt rudimentàries o aquesta poca llum, la llum minsa per poder aplicar aquest color com s'escollia aquesta traça. Abans la companya comentava les esquitxades que es poden veure. És deliciós poder veure doncs, fins i tot l'error que pugui tenir un d'aquests artistes. El fa més humà encara. Fixeu-vos a com es plasmen doncs, aquestes plantilles. També ens oblidem que hi ha hagut aquell mestre que està dirigint, l'artista que està executant, l'escultor que està esculpint, fins i tot el sarcòfag. Quan hem arribat a la, a la cambra funerària de Menjotep II, que hem dit, mireu quina meravella de sarcòfag. Ah, I ens hem quedat tan tranquils. No? doncs darrere aquí hi ha, doncs hi ha una gent que s'ha dedicat a buidar-lo, a treballar. fixeu se fins i tot, a mi m'agrada molt aquesta reconstrucció, perquè podeu veure els treballadors que utilitzen, d'eines, uns martells i uns cisells molt i molt senzills que ens han arribat. De fet, de la tomba de Cà, si aneu al Museu de Turí, podeu veure part d'aquestes aquest, eines i realment jo no m'ho acabo de creure eh, encara, quan ets conscient que dius va, que et donguin això i comença a picar. Eh, realment, doncs, a mi m'ha de posar-me la pell d'aquesta gent per intentar, doncs, bueno, entendre-ho, intentar entendre quelcom. Molt bé. Um, igualment, amb aquestes eines poden arribar a fer aquestes meravelles, fan uns relleus, poden buidar tombes, etc etc. Molt bé. I aquí, entre aquesta vall dels reis, entre aquesta vall de les reines i, i tots aquests temples funeraris, trobem la localitat de Deir el Medina. Anem cap a Deir el Medina? som -hi. A Palà. Mireu, us poso primer un dibuix perquè ens anem també familiaritzant una mica amb, amb el que m'agradaria, doncs, per les àrees, si un cas, més interessants. Per una banda tenim aquí el poblat, veu l'entrada aquí, aquest carrer llarg i estret, i tenim totes les cases que s'ubiquen doncs, al costat i que estan enganxades. Aquí teníem doncs, la zona dels temples i aquí el famós pou, el qual va servir de d'abocador de després de que no arribessin a trobar l'aigua doncs, que tant tan anhelaven. On trobem aquesta necròpolis? Doncs a Pala. La trobem ubicada just a l'oest, a tocar del poble en tota la vessant de la muntanya. Cada una d'aquestes entrades seria l'accés a una d'aquestes tombes en les quals es van enterrar els treballadors, aquests artesans que vivien a Deir el Medina. Aquesta seria una vista aèria, la qual podem veure ara millor, tot i cada un d'aquests elements, veiem aquí el poble, fixeu-vos al temple, veiem el pou i fixeu-vos a tota aquesta vessant de la muntanya, com veiem avui en dia doncs, bueno, aquest és l'estat que, es, que es pot veure, però que ens podem fer una idea doncs, realment com totes les tombes s'acumulaven en aquesta vessant perquè és a veure, realment un lloc de luxe. De fet, una de les primeres coses que ens crida l'atenció d'aquestes tombes és que no són tombes individuals, són tombes en les quals s'enterrava tota una família. Hem arribat a trobar, per exemple, a la tomba de Sant Netgem fins a 20 cossos. Per tant, són tombes petites, però que seran utilitzades i reutilitzades per més d'un familiar. Molt bé, ens posem aquí, aquí ja veiem tot el que seria aquesta vessant i tot aquest cementiri, amb l'accés a aquestes tombes, aquí veiem el poblat, i aquest seria un dibuix que jo el trobo deliciós, de Bruyère, molt bonic, aquest seria probablement l'aspecte que tenia aquesta vessant l'aspecte de l'entrada a aquestes tombes o si més no m'agrada dir-li la part pública de la tomba, la part de la capella externa en la qual els familiars aniran a rendir un culte funerari a la persona que hi està enterrada en el seu interior. Sembla bé que hi anem? Doncs mireu, partirem d'aquest dibuix que també es veu molt i molt bé. De què consten aquestes tombes? Doncs són molt curioses perquè són mig construïdes, mig excavades, mig hipogeus. Totes elles o quasi totes elles consten d'un piló que ens donarà accés, fixem-nos, a un pati i al fons de tot el pati és on trobarem aquesta capella. Aquesta capella està construïda normalment amb tubot, però hi podem trobar algun element de pedra normalment. I coronada amb el que es diu un piramidion, que serien aquestes piràmides que no fan més de 10 metres d'alçada, avui en dia queda poquet, queda un poquet sí, que també utilitzaven el tubot i també pedra calcària. Eh? S'ha trobat algun element de pedra calcària. En el fons d'aquesta capella és curiós perquè en algunes tombes veiem algunes cambres excavades forma d'hipogèvia ja directament a la roca, però d'altres no. Però és aquí on sí que haurem d'ubicar, haurem de trobar o l'estela o una estàtua del difunt i és el lloc, l'indret, aquesta capella exterior, en què els familiars, com comentàvem abans, aniran a rendir aquest culte funerari. Funerari aquí, doncs els morts, els morts que hi estan enterrats, com hi han enterrat aquí? Doncs si partim del pati, veiem que hem de trobar un pou, un pou que penseu que pot tenir una profundària, una profunditat de 2, 3, 6 metres de profunditat, n'hi ha de realment que són molt, molt profuns. Aquests pous aniran a parar amb una bancambra i aquesta bancambra finalment a la cambra funerària, que la reconeixem perquè totes elles, els sostres, estan... és en volta, eh? abovedado. Um, veiem una reconstrucció en 3D, que també m'agrada molt veure-les, en les quals podem veure cada un d'aquests elements que acabem de fer menció. Veiem aquí l'entrada del piló, veiem el pati, en aquest cas hi ha un pou que donarà, donaria pas a aquest vestíbul i a aquesta cambra funerària, prèviament, i la capella amb aquest piramidon, amb un nínxol per col·locar-hi aquesta estela o fins i tot alguna estàtua. Aquesta seria una imatge, una fotografia actual, reconstruïda, que jo la trobo deliciosa, molt bonica, sí, perquè ens puguem fer realment bé la idea doncs, com serien aquests patis i veiem fins i tot aquí el pou, eh, que alguna vegada sense algú que diu què és això, dius, bueno, doncs vigila, no caiguis. Evidentment aquests pous es cobrien en cascots i cada vegada doncs, que moria doncs, un familiar el que feien era netejar-lo i tornar a entrar cap a dintre doncs, el sarcòfag, la xubà funerari, etc. etc el difunt, evidentment, en el seu interior. Aquest seria algunes de les esteles que s'hi han trobat. És sovint present, trobem present aquesta serp, aquesta Meretzeguer, aquesta divinitat d'aquí, que seria la protectora d'aquesta muntanya, és la que estima el silenci, això és el seu nom literal, és aquest, que és realment molt bonic. Aquesta és l'estela de Panep, alguns en no haureu sentit a parlar, va ser un perla de l'època, i a vegades, com dèiem, podem trobar alguna estàtua, o fins i tot, és curiós perquè també s'ha arribat a trobar els dos elements, eh? que és molt bonic, eh? l'estàtua amb el que seria ja directament també amb l'estela. Molt bé, um, d'aquí, ara ah, no sé per què he posat això, sí. D'aquestes tombes, com dèiem, el que farem ara, si un cas, és accedir a les cambres subterrànies, que seria la part que jo dic no visible, la no, la no pública. Deien que abans la capella externa seria la pública, doncs anem ara en el seu interior, anem cap a aquest tipus geu, escabem, anem cap a baix i anem a veure eh, sobretot la temàtica que hi trobarem. Perquè realment les tombes dels treballadors de Dèl Medina s'aparten de la temàtica de les altres tombes no reials tabanes que trobem per la regió. En primer lloc, perquè no trobarem aquestes escenes que ara veiem parlaríem sobretot de cerimònies, d'obertures de la boca, tampoc trobarem la, la bonica festa de la vall, que tant èmfasi li van posant en totes i cada una d'aquestes tombes que van repetint la temàtica, sinó que és molt curiós perquè el repertori que escull aquesta gent el prenen, atenció, el prenen del repertori que representa les, a les tombes de la vall dels Reis. D'alguna manera és com si l'artista estigui reivindicant una posició privilegiada dins la cort, com un contacte directe amb les divinitats, com un contacte directe fins i tot amb el faraó. estem parlant de repertoris quasi calcats que trobem en una tomba reial i després el trobem plasmat a l'interior d'una tomba d'un d'aquests treballadors. bàsicament ens fem referència a passatges del llibre dels morts i també a algunes d'aquelles vinyetes que veiem presents. Per això les fa tan i tan diferents. Jo crec que un dels exemples més bonics que tenim per poder entrar i per poder observar com, és, són, com són aquestes tombes de Beryl Medina és la tomba de Saint Gem. És la TT1 i a més a més l'he escollida perquè en aquesta casa li tenim un carinyo molt especial perquè a 1886 un home que es diu Eduard Toda, català, primer egiptòleg català i de l'Estat, és qui es va encarregar d'inventariar-lo. I aprofitant que estem en guany, estem en la celebració de, de, les, de fa anys de la seva mort, doncs un homenatge des d'aquí a aquest home que jo crec que s'ha de reivindicar i que l'hem de recuperar d'una d'una manera o una altra. Fins i tot jo el veig molt graciós amb aquesta fotografia disfressat de mòmia i això doncs, me li fa agafar un carinyo encara més especial, eh que sí? Un gran diplomàtic, sempre tenim les imatges dels cònsuls, els diplomàtics, aquesta gent tan seriosa, però també són humanes i mireu, està, està el Bulac, està el museu disfressat de mòmia, mireu els mitjons no tenen desperdici. Anem, però, si us sembla bé, com us deia, aquest home no el va trobar ell, se'l va trobar a Salama Buduhi, que els va avisar, i en aquell moment ell es trobava, espero, es trobava a, a, a Luxor, i llavors li van carregar la feina de doncs si volia fer el buidatge i va anar cap allà. Si us sembla bé, entrem un moment? Molt bé. Um, pel que fa a la toma de Sidney la veritat és que va quedar amagada d'aquells saquejadors. Penseu que aquest home va trobar la primera tomba um, que no, inviolada, que no s'havia trobat mai cap, que era la primera vegada que se'n trobava i que això va animar doncs, a molts altres arqueòlegs, molta altra gent per seguir buscant, a veure si trobaven alguna cosa més intacta. Um, la veritat és que la de Sidney seria aquesta central d'aquí, veiem aquí al pati, i hi accedim, eh, ja directament a la seva cambra funerària podem veure que realment és una delícia. Reconeixem ràpidament la cambra funerària per el sostre que el té en volta. Què és el que ens crida l'atenció? Jo diria que d'aquestes tombes crida molt l'atenció el color, el color tan viu. Aquest fons groc que està imitant el color del papir i tots aquests textos que fan referència a aquest llibre dels morts, en principi, per aquesta època, eren uns textos reservats per la reialesa, tot i que sabem que després qualsevol que pogués costejar-se en uns, doncs el que feia era adquirir un llibre dels morts i se l'introduïa a la tomba. Però per aquesta època, en principi, són textos que són reservats per la reialesa. Com ho sabem? Doncs perquè els primers exemples apareixen tots ells a la vall de les reines a la vall dels reis. És per això. D'acord? Crida atenció a aquest groc i també que és, està pintada, no té relleu. Eh? Hem tret d'alguns llocs molt concrets. La tomba fou excavada, van en posar aquesta capa d'estuc i van aplicar directament aquesta pintura. Rica en color, s'ha preservat molt bé, per això és realment una de les meravelles que s'ha d'anar a veure. I si un cas anem a analitzar una mica com són aquestes pintures i quin són la temàtica que s'hi representa. Mireu, és molt petita, eh? que a vegades pensem que són com tombes a la baix del risc, però no ho eren. Jo sempre em vull imaginar, jo molt romàntica, els que em coneixeu sabeu que ho soc, i em vull imaginar que el treball no deuria parar mai a Deir el-Medina, perquè és una gent que estava tota la setmana treballant a la Vall dels Reis, a la Vall de les Reines o pels altres nobles de la ciutat i quan tenien aquell cap de setmana lliure, què feien? Seguien treballant per ells, i ho feien per ells. Què, què feien? Doncs prenien aquell repertori que tenien més a mà i que més els agradava. La gran, la gran qüestió és saber si aquests faraons ho sabien, que estaven prenent, aquesta és la gran qüestió. S'ha escrit molt, alguns diuen que sí, d'altres diuen que evidentment ells fan el que volen i que aquí agafen, fan i desfan. En tot cas, amb aquesta estona lliure és quan ell, ells aprofitaven per fer aquestes meravelles. I jo veig un traç doncs, molt segur, no vacila, veig la perfecció que trobem, evidentment, a tot el que que seria les tombes dels Valls dels Reis, de les Reines, etc etc. A veure, anem a veure, veient a poc a poc, tampoc analitzarem una per una, tranquils perquè us he portat molt poquetes tombes per analitzar, però insisteixo, sent Gems s'ho mereixia. Aquí sí que podem veure la figura simètrica d'aquesta divinitat Anubis, que és protectora, evidentment, doncs, de la necròpolis. També podem veure a Sant Netgem amb la seva esposa, que es troben davant d'una capella molt bonica, en la qual trobem, trobem la divinitat Osiris i també trobem a Re, Re Aractis, i que precedeixen el que serien 11 divinitats que també estan assegudes. Insisteixo en el color groc que imita aquest papir. Eh? Tot ell sempre, evidentment, està rodejat d'escriptura que fa referència. En aquest cas seria el capítol el 190 del, del llibre dels morts, però es poden trobar diversos capítols, sentències, com preferiu dir-li, 1, el 7, el 190, tot i fent referència doncs, al poder de resurrecció i la transformació que farà Sennetgem i la seva dona en quan trobi aquestes divinitats en el més enllà. Aquí podem veure també una imatge molt coneguda, deliciosa, la qual veiem la mòmia de Saint Netgem i un sacerdot amb aquest, eh, el que seria aquesta màscara de nuvis, probablement doncs, que està acabant aquesta mòmia, que fixeu-vos que està sobre un llit molt bonic, eh, amb un cap de lleó, i que està tot ella dins d'aquesta capella. Un cop més, fixeu-vos en tota l'escriptura, eh, es tracta d'un jeroglífic cursiu, eh, aquí no hi ha ni jeroglífic ni, ni el jeràtic, és el, un jeroglífic cursiu propi d'aquests doncs, papirs. Si sí, ens posem a l'altra banda, veurem també en el fons una meravella, unes imatges en les quals sí que veurem a Sennetgem i a la seva dona amb el que es coneix com diverses escenes agrícoles. Totes elles, evidentment, tenen un simbolisme i té un significat, perquè Sennetgem no era agricultor, no era pagès, ja ho hem dit abans, era un dels treballadors de uh, Deir el-Medina i que treballava, per tant, per la cort. Aquí, per exemple, és una delícia veure aquí Sennetgem amb la seva esposa, que estan agafant, doncs, unes tiges verdes de lli, fixem-nos com la dona sembla que les estigui llegant, eh? sembla com si sent gent estigués escollint un grapat d'aquestes tiges verdes i que la dona n'és darrere i les n'és lligant. Un detall que es veu millor, fixeu-vos, evidentment, als vestits que porten, jo sempre dic que sembla que vagin a recollir un Òscar, més que no pas treballar a la terra, dubto molt que el, camperol treballés així la terra, però veiem aquests plisats tan bonics, fins i tot els cabells, la delícia, d'aquest color, aquesta imatge també agrícola en la qual veiem a Sennet que està llaurant la terra, fixeu-vos com d'un un fuet a la mà i com fan a, a les vaques. Avui en dia aquesta imatge encara es pot veure a molts indrets d'Àfrica. I la dona com va al darrere, que va conreant, és realment doncs, bonic veure aquest detall. La part inferior, el registre inferior, fixeu-se com tenim aquí unes palmeres d'hum, unes datileres, uns sicòmors, hi ha molt detall amb el que fa a la naturalesa, es veu molt bé els fruits, les, fulles, fixeus els colors, també aquests verds, cada... tot detall importa, tot i cada un. Per tant, posem aquí el detall de cent net gent hi haurà en aquesta terra, i això seria el sostre. El sostre ja hem dit que és en volta, però si us sembla bé el separem un moment per veure una mica la visió general. Eh? Què veurem, bàsicament? Doncs veurem a cent net gent davant d'aquestes divinitats. Um, són imatges que es recorden molt a les tombes de la Vall dels Reis. Recordeu que quan entrem a, la, a les tombes de la Vall dels Reis, sempre, a mi m'agrada quan la gent em diu, que la temàtica sempre és idèntica, perquè sempre ve, veiem el faraó davant dels déus, diu, oh, clar, què t'esperes, és que es tracta d'això, si tu vols veure la vida quotidiana, t'has d'anar a les tombes dels nobles, les no reials, Tabanes. Però en el cas de les tombes de Deir el-Medina, combinen una miqueta les dues parts, però sobretot imita molt la temàtica representada a, la, a les tombes reials. En aquesta, per exemple, podem veure Senegem, el que seria a l'extrem esquerre, davant de la porta del cel, mireu que bonica, perquè el que seria la frontissa inferior recolza sobre la terra i la superior sobre el signe jeroglífic pel cel, que bonic que és. I potser una de les imatges més conegudes i més boniques, més encisadores, seria la de la dreta, la de la dreta podem veure Senetgem i la seva dona que estan amb una actitud d'adoració davant de la deessa Nut que emergeix d'aquest arbre, d'aquest psicomor. No em direu que bé que han jugat aquí amb els colors, com ella surt, és realment una delícia, és molt, molt, molt bonic. I un detall, perquè veieu que no s'obliden absolutament de res, és que el psicòmor dona un fruit molt semblant a la figa. Dóna un fruit molt figa. Llavors, aquest fruit, si no li fas un tall, una incisió, allà entren les larves de avispa i no te les pots menjar. Però si us hi fixeu bé, veureu que totes i cada una d'aquestes té una petita incisió, veieu els talls? Per tant, són a punt per poder, ser, per poder alimentar la família, a ser netgem, i en aquest cas, a la seva dona. Per això us dic que tot detall s'ha de mirar amb lupa, s'ha d'analitzar, perquè tot té un per què. L'altra tomba que també crec que és digna de veure, que a més a més també està oberta, és la de Peixedo. Ja veig cares que aneu dient que sí. Us felicito perquè per anar a Peixedo, si sent exemple la tenim allà mateix, eh, quan un s'ha atrevit i ha arribat fins a Derel Medina, hi ha alguns que diuen, va, entrem a la primera que trobo, no? Bum, sent netgem. Però aquesta està, has de pujar 50 metres cap amunt i després has de baixar uns 29 graons. És clar, fa calor, són les 12, te'n recordes de rai de tots els déus en fila índia, i jo ho entenc. Vaig dient això perquè us neu espavilant, perquè estic veient cares que no vull, eh? D'acord? Per tant, Peixedo és digne de veure's també una altra d'aquestes meravelles, un altre tresor que té aquesta necròpolis de Deir el-Medina, també rica de colors, també amb aquest groc que imitaria aquest papir i amb aquests jeroglífics cursius carregats de capítols de llibres dels morts per ajudar, eh, evidentment, a que el difunt pugui reneixer en el més enllà. Ja sabeu que per reneixer s'ha de fer un viatge, és un viatge perillós, plegat de perills i amb l'ajuda d'aquestes fórmules màgiques que les veiem presents en aquests llibres dels morts doncs el difunt aconseguirà eh, aquesta salvació, per dir-ho d'alguna manera. Realment, bonica, veiem ja la, aquí l'accés a, a, la cambra funerària, miro la companya, perquè aquí sí que trobem a, a los dioses, Chacal, el dios Chacal Anubis, que dà accés a la càmera funerària. És també molt bonic veure aquesta simetria, com veiem plasmat en, a, en aquest petit passadís. Em, eh, veiem aquí la divinitat també con el pañuelo, lo veo exactament igual a lo que dibujaste, tú lo hiciste mejor y todo. És una delícia. Entrem cap a ella, i veiem aquí, com la imatge que hem vist inicialment del Peixedo, que està en aquesta actitud d'adorant sota aquesta palmera, i ja veiem ràpidament que a, el que seria a, a la part de la dreta veiem tres registres amb personatges que no són altres que les familiars de Peixedo. Um, abans ho hem comentat, no és, a veure, veure perruques blanques no, no és eh, un típic, però, però tampoc és inusual, es poden anar trobant ni més per aquesta època, fins i tot aquestes ungles blanques, que també se'ls veu, en aquest cas el personatge que apareix amb el cabell blanc seria el pare de Peixedo, el segon registre estarien els sogres i a la part inferior trobaríem ja els fills, per tant no s'oblida cap d'ells. Perquè fa a la part superior de la porta, ràpidament ja podem, podem veure aquí una divinitat, és Ta, Sócar o Siris, que pren aquesta forma eh, de falcó i veiem fins i tot un ull utjat a sobre d'aquest cap i veiem aquestes ales exteses amb aquesta línia corba tan perfecta, senzilla, però al mateix temps doncs, tan perfecta, tan deliciosa i tot ell que està col·locat sobre aquesta barca. A l'altra banda, just a l'altra banda, trobaríem a Osiris, aquesta vegada porta el Nemes està assegut amb un tron i subjecta amb les mans doncs, els sceptres de poder, que seria el flagell i aquest sceptre, i davant trobem una divinitat que estaria genollada, que li està fent una ofrena, el que serien molt probablement doncs, unes estelles enceses, i pel darrere veiem uns braços que surten també d'un ull també amb, amb el mateix tipus d'ofrena, i peixedo a la part inferior, genollat, fent aquesta adoració. És molt bonic, és molt bonic. Evidentment, tot el que seria el sostre de la volta es faria referència a aquestes divinitats, diverses divinitats, i uh, alguns detalls, evidentment, que no se'ns escapin de la família, hi ha aquesta barca, aquí veiem a Peixedo fins i tot davant d'una taula d'ofrenes, la clàssica, amb, el, amb totes les llesques de pal davant, el sostre recorda fins i tot, hi ha ja, qui diu, a les venes de la mòmia, com si la pròpia tomba, aquesta volta, estigués utilitzant el darrer exacte, com si fos ja la darrera embenatge que li faria, perquè aquí trobem aquestes fórmules màgiques, perquè es regeneri aquest cos en el més enllà i pugui seguir vivint. Molt bonic. A vegades no t'acabes de creure que això realment sigui així, eh? que pugui mantindre's aquests colors tant i tan vius. Veiem aquí també Peixedo amb la seva filla, sempre amb actitud d'adoració davant de les divinitats. Insisteixo en dir sempre davant de les divinitats. I bé, si hem de destacar una altra tomba, cada vegada que poso una tomba nova us bellugueu amb el seient. Però és la tomba de K. Què té especial K? No, especial que té ca és sobretot el seu aixubar funerari. Sobretot és el seu aixubar funerari. fos excavada per l'equip italià dirigida per Ernesto Chaparelli al 1906 i lo interessant va ser que va ser una tomba que es va trobar intacta. No és la primera, ja ho sabeu. El 1886 Eduard Toda va estar inventariant, és per si us oblideu del nom, va estar inventariant no, la tomba de Saint-Nedjem. Que és eh, lo curiós, doncs bé, que tot aquest aixovar funerari ja sabeu que el podeu trobar, el podeu veure al Museu de Turí, en canvi el de Saint-Nedjem està repartit per, per tot el món, malauradament, és una delícia, però si us sembla bé, Eh, anem a recordar primer com es fan aquestes tombes. Recordeu que les eines que ens han arribat són molt rudimentàries i que són aquests martells i aquests sisells. Jo us tinc preparat un petit vídeo, amb el vostre permís, perquè puguem veure l'accés a aquesta tomba de cap, però sobretot no oblideu les eines. Imagineu-vos que ara quan entrem en el pou l'estem fent nosaltres. Us sembla bé? Fem aquest exercici. al Museu de Turí, eh? Els mateixos ja el posen. Aquesta és la versió curta, que és la versió curta, però jo crec que val, merci, molt la pena eh, per poder-nos fer la idea. De fet, a veure, quan hem parlat de com és seria l'estructura d'una tomba, hem, hem posat el, el pla al general, però jo heu vist que en aquest cas doncs, el pou anirà per amb un corredor més llarg, però la cambra funerària acaba sent amb el sostre en volta. I clar, el bonic d'aquesta, doncs, que estava intacta i al seu interior doncs, tot l'aixubà, aquí sembla petit, però si aneu al museu de Turí podreu veure que sembla que eren dues o tres sales, perquè ho han posat tot també que sembla mentida, perquè aquí sembla que siguin quatre coses, eh, però aquesta seria un petit exemple d'aquest xubà, ara no és el cas de poder-ho parlar, però és val la pena anaturí, a, a part de, de evidentment de la tombla de Ca, eh, però per tot tot fins i tot aquella sala de les escultures, pel que seria la funerari de de Ca, és una delícia, però no oblidem, doncs que evidentment eh és un d'aquests treballadors de Der el Medina i que, clar, a, a canvi del seu treball doncs ell obtenia també tot i cada un d'aquests objectes tan i tan bonics. Molt bé. De... Continuem? Sí. No. Hi ha una altra també molt bonica, la TT290, que és la d'Irine Fer, que aquí fins i tot podríem veure diversos elements o imatges que ja les hem vistes amb altres, perquè evidentment entre ells, que es coneixien tant, quan venen alguna imatge que els agradava, simplement deien, escolta, clar, em diuen la paraula copiar, bueno, per què no, exacte, per exemple, aquesta imatge ja l'hem vista abans a CNG, hem tornat a veure en aquest cas és el difunt, doncs també està en un llit i què té? Doncs que seria un sacerdot amb aquesta màscara de nuvis que acabaria de finalitzar utilitzar aquesta mòmia que hem vist abans. El color groc sempre present, aquest groc sempre hi és. Sobretot, posem-nos a la pell d'aquesta gent de com deurien fer aquestes tombes, de com les deurien pintar, com no vacilen, com el traç és tan i tan segur. Veiem més imatges, fins i tot mireu que maca aquesta deessa nut, amb aquestes ales exteses, però què veiem? Sembla que sigui el peixedo, per ja anava sentint, el peixedo perquè ràpidament ja podeu veure el que seria doncs, aquesta palmera d'Atilera amb el difunt, doncs, amb aquesta actitud d'ofrena, també aquestes divinitats sempre presents, aquests osiris asseguts mireu el color, aquestes barques el sol també és molt, sempre molt present, és una manera de reivindicar que volen participar d'aquest cercle diurn per poder doncs, cada matí reneixer al costat de l'astre per tant és normal que aparegui veiem aquí fins i tot que Anubis pren de la mà el eh, que seria el difunt per presentar-lo ja directament davant d'Osiris. Són imatges realment preses d'aquella temàtica Uh, reial de les tombes de, del... aquesta també la trobàvem a Senegem, quan veiem el sostre i anava sentint per aquí, ah, hi ha com algun registre que és més fosc uh, doncs torna a repetir, fins i tot aquests estels que els trobem més presents abans a la tomba de Menjotep II hem vist com tot el sostre de la tomba del faraó tenia aquest blau amb aquest estel tan i tan bonic molt bé. Des de Medina, realment, eh, són moltes, com us dic, les tombes que, que es poden visitar. No totes tenen aquestes pintures, però les que es mantenen encara són molt vives amb aquests colors tan vils que es pot veure perfectament. Recordeu que del pou han arribat autèntiques meravelles d'aquí, eh? I fins i tot eh, ens han pogut arribar a les mostres d'ostre, en la qual podem veure esbossos de com aquests treballadors haurien prèviament jo dic que és el borrador que fan o la pràctica que fan per després posteriorment plasmar-la a la paret de la tomba, ja sigui perquè està practicant, perquè li està comentant al company, goita, què et sembla si fem aquest o fem aquest altre dibuix? Sembla realment, eh, és increïble, és molt maco i pensar que això després ho llencen, perquè clar, un cop fet, doncs ja està. Jo em puc imaginar, em puc imaginar dos treballadors que diuen, escolta, Clar, exactament, què hi poso? Aquí un Osiris, hi poso un... un... Com el faig, no? Doncs mira, guaita, no et deixes aquest sceptre, no et deixes l'altre, pum, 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 i això ho llancem. I és una altra gran meravella. També tornem a aturir. Clar, li diuen l'acròbata, mireu la meravella, mireu el detall tot això, clar, doncs aquí estan i després això es llença, es llença. El gran regal dels arqueòlegs, no els abocadors, deuen ser, és el gran regal. És un bombó, eh? Trobar-se trobar, -se, trobar -se això. Fins i tot, moltes d'aquestes imatges, després, lo interessant és anar a buscar a, a quina tomba o tombes doncs, van ser utilitzades. Per exemple, la, la reina de punt, que la trobem present a, a un dels murs del temple funerari de Hatshepsut, també es va trobar amb un esbós. Se't posa la pell de gallina doncs, perquè és molt reconeixible doncs, per aquelles corbes, etc etc. No només no us oblideu, ens han arribat iconografies, sinó que ens han arribat molts i molts textos, tots ells molt i molt interessants. I vaja, amb la imatge d'aquesta tomba, també amb el sostre en volta, ja donaria finalitzada aquesta sessió perquè sóc conscient, com dèiem, eh, que hauríem de deixar una part per fer comentaris, perquè crec que ha quedat pendent, si us si us sembla bé per totes per totes les tres ponents i ja analitzem, parlem i us responem a tot el que considereu oportú. Moltes gràcies. Sí, perfecte. Molt bé, doncs si teniu alguna pregunta, eh, la Roser us pot passar el, el, micròfon perquè així tots podem, podem sentir. Si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer, qualsevol de les tres, a les tres en general... Roser, li passa, sisplau, al Guillem, Pregunta para Inma. Eh, ¿Hubieron artistas heterodoxos reconocidos, estilo Picasso, el eh, papiro de Turín eh, humorístico, o bien habían unas normas muy rígidas que hacían que la mayoría de contornos fueran de perfil? Uf, eso es una buenísima pregunta. Eh, siempre se ha dicho que el artista egipcio eh, representa todo de manera muy, muy ortodoxa, o sea, ese, de esto que hemos leído en millones de manuales de arte egipcio, ¿no? eh, esa idea de la frontalidad, en la que lo importante es representar diferentes partes del cuerpo para que quede muy claro que unos hombros son unos hombros. Entonces, por eso representan la cara de perfil. Eh, los, los hombros eh, de manera frontal. O sea, es, esto, es esto que yo llamo muchas veces a los alumnos, una o sea que, que, que le explico a mis alumnos de arte de la, de la, de la UNED una postura eh, imposible anató anatómicamente. ¿no? Eh, esto es como la norma y es lo que siempre se había asumido, pero sí que es verdad que en el Reino Nuevo hay muchas representaciones frontales. Y entonces la cuestión es. ¿Qué significan esas representaciones frontales? Yo empecé eh, realmente eh, eso que les he contado antes de cómo empecé a tirar del hilo por, en la pintura tebana fue eh, gracias a o por culpa de no <laughs> se mire un pequeño boceto que hizo Davis de una tumba tebana en el que se veía un gato debajo de una silla estas típicas mascotas que vemos en algunas tumbas que hay un que hay un gatito un gatito muy mal pintado realmente no una obra extrema en el que en, en vez de estar así está así y entonces a mí me llamó la atención porque dije, esto es como el toro de Avaris, como esta postura del salto del toro frontal. Y ahí empecé a indagar y entonces vi que no solo hay representaciones de animales eh, como gatos, sino también perros y eh, representaciones frontales como esta que hemos visto de la. Entonces, mi primera idea eh, fue, eh, a raíz de las representaciones de galgos de perros en las escenas de caza, fue hay un simbolismo, ¿no? Y, y de hecho eh, escribí un, un, un artículo eh, en base a esa idea. Eh, al cabo de los años eh, me he dado cuenta de que realmente no se puede de demostrar que haya un simbolismo, porque hay muchos detalles con animales representados de manera frontal. Y son detalles secundarios, de tercera fila, ínfimos. O sea, realmente, bajo mi punto de vista, es una originalidad del artista que por algún motivo... Para salirse un poco de la norma, eso que decías de siempre hay que pintar así, o sea, hay algunos Picassos y algunos Dalís que de repente deciden hacerlo de la manera contraria. ¿Por qué? Pues simplemente para innovar, para crear algo llamativo. Porque, eh, por ejemplo, en las escenas frontales de las danzarinas o de las flautistas de repente son muchos y de repente son dos que interrumpen. Eso, bajo mi punto de vista, es un poco lo que se ha estudiado, que es lo que llaman gancho visual. Tú estás viendo y de repente dices como, "Ah." Y retrocedes, ¿no? Esa idea, ¿no? O sea, para mí eso es un recurso artístico del artista. O sea, es un es un recurso pictórico que él de repente utiliza y que decide no seguir, pero no es porque no sepa, porque hay muchas figuras de la tumba pintadas de la manera tradicional, de perfil. Y entonces de repente, ¿por qué? Por ejemplo, en la tumba de Ipuy, que hay varios gatitos representados, uno muy curioso, que es como un cachorrito, como un, como un cachorrito eh, gato, y está arañándole los vestidos, y de repente hay uno debajo de la silla de la esposa de Ipuy que está frontal. Otros que están eh, royendo un hueso. ¿Por qué? Pues desde mi punto de vista, porque ellos de, por algún motivo quieren salirse de esa norma y ser especialmente originales, porque no hay un simbolismo concreto que digas, bueno, es que de repente todos los eh, gatitos de postura frontal están relacionados con una con una escena. No, es que es algo totalmente aleatorio. Cuando hablabas, de hecho hablabais de las tumbas inacabadas, remarcabais mucho el sentido de, bueno, no se sabe por qué, el artista o abandona el proyecto y va hacia otro, es reclamado. Sí. ¿Puede haber algún simbolismo? Se hablaba también un poco del concepto de no acabar la tumba, es decir, como un aspecto, dijéramos, de un ente que está vivo. Y sí. el hecho de, ¡pum!, acabarlo es como, ya eh, ya, ya eh, estás muerto, ya es estás posible, acabado. Es posible y ahí sí que o sea, cabe, cabe la posibilidad de... Eh, no se acaba la tumba porque es un poco la idea de dar continuidad y en el más allá eso debe continuarse. ¿Eh? O sea, en el caso de las tumbas reales, por ejemplo, las del Valle de los, de los Reyes, es extraño que haya fantásticas tumbas reales que estén inacabadas. Tenían... Yo, yo creo que le da el valor de eternidad, estoy Entonces, convencidísima. Eso, claro, eso es en, sobre todo, en la, claro generalizar con todas las tumbas es, es muy muy mm. complicado, pero en el caso de las tumbas Uf. reales que tenían los medios, la mejor mano de obra y lo tenían todo y evidentemente los fondos para hacerlo, es como, ¿por qué dejas ciertas pequeñas escenas inacabadas? ¿no? Mm. Que eso sea una idea de continuidad, sí. Mm. Es posible que para las tumbas reales sí. Para muchas otras tumbas privadas no. Por ejemplo, eh, Dimitri Labori ha, ha estudiado un par de tumbas en el que es muy curioso porque esta idea que se nos cuenta del Valle de los Reyes, de repente se coge un trozo de, o sea, una, una zona de la montaña, se excava hacia el fondo, se traza una línea roja, se delimita. Esto para las tumbas reales puede valer, pero no para, los, para las privadas, porque, por ejemplo, eh, han estudiado un par de tumbas en las que se ve que el artista iba haciendo poco a poco y entonces de repente eh, a lo mejor tenían un trozo de, de pared disponible, daban estuco, alisaban y decoraban un metro, que es justamente lo que ellos han calculado, que es el espacio que yo puedo pintar sin moverme. Terminaban. Volvían a dar eh, el lucido al, al, al techo, que es en concreto lo que ellos más han, han estudiado, y se iban trasladando. Con lo cual, no dan una capa de estuco a toda la tumba y cuando la tienen perfectamente decorada llega el pintor y dice, voy a crear. No, lo iban haciendo un poco como por, por, por etapas. Y de repente, en un determinado momento, se acabó y ya no hay más tumba. Y ya no hacen más. Y el resto queda o en la pared, en bruto, sin estuco, sin pintar y sin nada. Entonces, mmm, lo que, lo que, o sea, mi, mi idea es, para muchos casos, la muerte prematura del difunto puede ser no. la explicación, pero es imposible que sea para el 100%. No. Quiero decir, ¿todos no. los egipcios morían de manera prematura? Habrá alguno que habrá vivido mucho y para la época, 40 años, 50 años. Entonces, mmm, la cuestión es que esas tumbas inacabadas, sobre todo porque no sabemos si, eh, como yo creo, los artistas eran cedidos o por el templo o por la corte. Entonces, si eran cedidos, eran cedidos temporalmente y era como, pongamos, si eran un privilegio del faraón, los cedo dos meses y lo que dé tiempo a dos meses y me los devuelves. O si trabajaban freelance, venían a trabajar dos meses, dos meses me pagan, se acaban los fondos y me voy, ¿no? O no me da tiempo, ¿no? Hay muchísimos factores, pero la cuestión es que todos, o sea, de, de, de hecho, eh, Dimitri Laury en, en uno de los artículos y más recientes dice, no hay ninguna tumba en Egipto, él se atreve a afirmarlo así, ninguna tumba en Egipto que esté totalmente acabada. Claro, la variedad de incomplexión es tremenda, pero lo que dices, ni uh -huh. siquiera las tumbas reales. Entonces, uh -huh. para eso sí que puede haber una explicación más uh -huh. metafísica religiosa, pero para las tumbas de gente de a pie, probablemente no. Uh -huh. Yo quería hacerle una pregunta a la doctora Veda. Cuando ha explicado usted la primera pared que es la de las escenas de recompensa uh -huh. hemos visto que el rey le da la recompensa a Neferótep desde una ventana que evidentemente es del palacio en cambio a su esposa se la da desde otra ventana que es evidentemente una casa con jardín eso no es el palacio quizás la casa de Nefertep. O quizá es que esa señora mereció esa recompensa por sus funciones en la casa? ¿O interpreta usted esto de alguna manera? No, hay, hay una, una cuestión de reconocimiento, no, no solo a, a Neferhotep, sino también a Meritra. ¿no? Como, la, como en, entendiendo que, aparte, tenía el título de la gran señora de la casa, aparte era este cantante de Amón en el, en el templo de Karnak, o sea que tenía unos títulos. Importantes, ¿verdad? Este, que, a, que acompañaban en cierta forma la figura de su marido, ¿no? Este, se entiende que es una parte de la casa, o sea, la verdad que eh, es del, del, de la casa. No sé si entiendo dentro de lo que es el palacio. El palacio ya está, eh, es más, Neferhotep también se retira del, del palacio, ¿no? Donde está la ventana de, de apariciones, a la cual se llaman así, ¿no? Este, pero bueno, eh, es, es la única tumba a la cual este, que tiene esa temática tan importante y única, no, este, como dadora también o, o receptora de, este, de, de dones, no, por, por ella misma, no, también. Son escenarios distintos, escenarios distintos. Sí, lo que pasa es que bueno, el, el palacio y el lugar es tan importante como el, la pareja real, digamos, como dadora, ¿no? De, es como que el palacio como el lugar importante. El tema, digamos, por ejemplo, posteriormente a, a Marna o a, o a la dinastía XVIII, tenemos la dinastía XIX, este el templo de eh, Ramsés III, que también tiene una ventana de apariciones, ¿no? El templo como ventana de apariciones, o sea que es como lugar importante o es el palacio o es el templo, ¿no? Como lugar importante donde están los dos personajes, el rey y la reina como dadores. No sé si esta es la, el sentido de la pregunta. No. Ay, perdón. No. Perdón. No, no, o sea, lo que, lo que, sí. o sea, que pregunta creo es sí. um, si significa lo mismo, o sea, si hay un significado eh, diferente porque la mujer está en la casa y no en el. No, no yo entiendo eh, que lo tiene Lo que pasa es son, son significados diferentes, obviamente que sí. ¿Mm? este En el palacio donde está la figura real, dador al alto funcionario. Eso es un acontecimiento muy importante, se lo separa. Sí. ¿Sí? ¿Es distinta la categoría de la...? De la Exactamente, luna. la categoría se la separa. Aparte como talla jerárquica también, espacial y de la misma figura, es muy importante. Lo que yo quiero hacer ahora no es una pregunta, sino un comentario a una afirmación de la doctora Vivas que me ha parecido interesante y que se puede trasladar al mundo literario cuando usted ha dicho que hay que distinguir los artesanos de los artistas con toda la razón ¿Eh? justamente uh, leí una recensión hace ya años, no recuerdo de quién, ni, no recuerdo ni el autor del libro, ni el autor de la recensión pero recuerdo que el tema, el tema del libro era una antología sobre la, uh, la literatura amatoria en el Imperio Nuevo y Aparentemente el autor del libro debía utilizar constantemente la denominación escriba, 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 los escribas tal. Y el autor de la recensión le dice al autor del libro: ya está bien, para hablar de escribas, son poetas, vamos a hablar de poetas. Era esto. Efectivamente, o sea, yo creo que la terminología y además que muchas veces o sea, los términos que tenemos en el Antiguo Egipto traducidos además a cada lengua, quiero decir al inglés, al castellano, al francés, eh, cambia mucho, cambia mucho, entonces sí que es importante o sea eh, eh, y, y, en, y en inglés yo creo y que sucede igual, o sea, artisan no es lo mismo que artist, o sea, cuando decimos artesanos o por lo menos la idea que a mí me viene es el artesano medieval. Que no tiene por qué ser zapatero, ¿no? Pero que puede ser ebanista. Pero es otra cosa, quiero decir. No, es que no, todos los, no todos los artistas egipcios debían ser como Dalí, creo, ¿no? Eh, pero, pero, pero sí que hay, sí que hay grados. Y, y desde luego, como las obras supremas, tienen que corresponder a una gran figura, ¿no? Luego ahí podríamos entrar con la idea de si hasta qué punto toda la revolución artística de Akenatón era realmente obra exclusiva de Akenatón, o era gracias a los excelentes artistas. Es como que hubiera sido de la, de la época, o sea, ¿quién recordaría, ¿quién recordaría la época de los Medici si no fuera por Miguel Ángel y ese grupo de artistas? Quiero decir, realmente tan importantes fueron los Medici porque nadie se acuerda de los Medici, ¿sabes? Solo recordamos a los artistas, ¿no? Y aquí en este, en este mundo egipto sucede al revés, ¿no? la Bema. Tenem moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Moltes gràcies també a les tres ponents sí. que ens han a